Bona tarda. Benvinguts a la primera sessió del cicle que el Cercle comença avui sobre el tema de com se salven les democràcies. Avui ens acompanyen, com ja sabeu pel programa, Víctor Lapuente i Laia Bonet. Aquí agraeixo molt la seva participació en aquest nou cicle. I abans de donar-los la paraula, la Laia coordinarà, tindrà la paraula, etc., una petita reflexió que ja molts de vosaltres ja coneixeu. El Cercle es va fundar formalment l'any 58, tot i que des de l'any 53 hi havia una sèrie de persones, una sèrie de joves relacionats amb l'economia de Barcelona que al voltant del Jaume Vicenç Vives volien saber què passava, tenien inquietuds, i què passava amb aquella, el 58, què passava amb aquella Espanya fosca, no?, i tancada per la dictadura i l'autarquia. Des dels seus inicis, doncs, el Cercle es va centrar en tres eixos fonamentals: l'assoliment d'un règim democràtic, l'obertura d'una economia social de mercat i la integració a Europa. L'any passat vam celebrar el 60 aniversari del Cercle, vam assolir les fites i segurament els darrers 40 anys han estat els millors de la nostra història. Però amb l'adveniment de la crisi econòmica sense precedents, la nostra societat ha estat un laboratori ideal per comprovar que determinades polítiques econòmiques no han sabut repartir equitativament els costos de la crisi i han portat a un qüestionament total del sistema, del polític i de l'econòmic. Per tant, en el Cercle pretenem i creiem que és oportú que engeguem aquest debat de sis sessions, el primer dels quals el tenim avui amb nosaltres. Gràcies per venir, Laia, jo et deixo la paraula, la coordinació. Moltes gràcies i gràcies al Cercle i a l'equip del Cercle per aquesta oportunitat de presentar el Víctor Lapuente. Ara li deia, fa anys que el llegeixo i encara no l'havia pogut saludar personalment i la veritat és que em fa molta il·lusió. El president del Cercle d'Economia ja acaba de fer la presentació d'aquest cicle. Crec que és un cicle, a més, molt interessant. Suposo que haureu vist totes les sessions i, per tant, en dos mesos pràcticament s'abordaran des de moltes perspectives aquesta interrelació entre economia i sistema democràtic i el qüestionament que, com ell ara explicava, està sobre la taula en una i en l'altra, el qüestionament del sistema polític i del sistema econòmic arran de la crisi econòmica dels darrers 10 anys. Les diverses dimensions del desgast del sistema és el que s'analitzaran i avui, bàsicament, el que se li demanava al Víctor és que enfoqués aquesta qüestió des del punt de vista de quines són les causes i les conseqüències de la caiguda de la confiança de la ciutadania en les institucions polítiques, nacionals, de la Unió Europea i en els òrgans de regulació. El Víctor, com sabeu, és politòleg. Jo deia, no l'havia tingut l'oportunitat de saludar-lo fins ara perquè ell és un dels exemples de... Deixa-m'ho dir d'aquesta manera, és com ho veig. Normalment quan pensem en la paraula intel·lectual pensem en canes. El Víctor és... també en té, perdó, és veritat, però vaja... ja m'enteneu, no li he preguntat l'edat ni me l'he mirat, però segur que és més jove que jo. Per tant, és un d'aquells intel·lectuals joves emigrats i que treballa des de fa anys al Quality of Government Institute de la Universitat de Göteborg, a Suècia. És doctor en Ciències Polítiques a Oxford, tot i que està llicenciat a l'Autònoma, aquí a Barcelona, per això deia que era emigrat, i ha escrit i molt, i segur que tots l'haureu llegit, la vessant probablement més propera per tots nosaltres són tots els articles que tenim el privilegi de llegir-li molt sovint en diversos mitjans de comunicació, principalment al País, però també en d'altres. Però també ha escrit llibres, el darrer dels quals és Organitzant el Leviatán, que va sortir ara fa uns mesos, l'any passat, i La corrupció a Espanya. Els temes principals que ha tocat sempre són
política, reforma de l'administració, corrupció i bàsicament, i qualitat dels serveis públics. Aquests dos últims toca fonamentalment el tema de la corrupció, perquè uns estats, organitzant el Leviatán, perquè uns estats funcionen millors que d'altres, no? A partir d'aquesta idea, junt amb Carl Dahlström, aborda aquest problema o aquesta qüestió que és molt, molt important, i probablement un dels llibres que vau tenir, almenys jo vaig tenir l'oportunitat de gaudir d'ell, va ser El retorn dels xamans, del 2015, que és un llibre que val molt la pena. Si no l'heu llegit, us el recomano. I, evidentment, també escrit en moltes revistes acadèmiques, com pertoca un acadèmic com ell. Justament, si el tema que se li demanava era les causes, les conseqüències de la caiguda de la confiança de la ciutadania en les institucions, aquesta setmana, ahir, justament ens donava un primer tast, espero no avançar-me massa, d'aquesta qüestió en un article que publicava El País, que es titulava justament «Com salvar la nostra democràcia», i en el que començava amb tota rotunditat, la democràcia a Espanya no està en perill. Per això hem de salvar-la. Te l'havies de llegir dues vegades, aquestes dues primeres afirmacions. No? Com no està en perill, per això hem de salvar-la, justament, i continuava. Si es deteriora el nivell, no ja de Polònia i d'Hongria, sinó simplement el d'Itàlia, que tots pensem sempre que té moltes crisis, però sempre se'n salva de totes, doncs si es deteriora fins al nivell d'Itàlia, les opcions de recobrar una vida democràtica sana seran difícils. I a partir d'aquesta afirmació entrava amb una que ell denominava llei de ferro dels populismes, abordava la qüestió de què és el que posa en crisi, en tot cas, aquesta salut de la democràcia, i és el populisme. I aquesta llei de ferro dels populismes basada en què després d'un líder populista, és a dir, un líder que arriba electe, sí, però que desmereix i devalua i menysprea la classe política i flirteja d'alguna manera amb discursos populistes, després d'un líder d'aquestes característiques en ve un altre encara més fort, encara més dur en aquest sentit, encara més populista. I per tant, d'aquí la necessitat de reaccionar a temps i de posar-hi remei abans de que efectivament s'hagués de modificar aquesta primera afirmació que ell feia en el seu article de que la democràcia a Espanya no està en perill. I això ho feia arran de l'anàlisi també d'un llibre de Levitsky i de Ziblatt, Com moren les democràcies, en les que els dos autors feien referència a com preservar, com combatre, en tot cas, aquest deteriorament de la democràcia a partir de no només els controls constitucionals que podríem tenir tots o sobretot els juristes al cap, sinó també de regles, diu, no només jurídiques, sinó també morals. I aquestes dues primeres regles morals que hauria de tenir en compte tot actor polític són una de molt bàsica, la tolerància mútua, és a dir, el respecte a l'adversari polític, i a la segona, l'autocontenció institucional, que és una... anava a dir un principi, un valor que probablement fa temps que veiem que no està gaire de moda en el nostre entorn. I jo li deixo a partir d'aquí, perquè l'important és que ell faci la reflexió sobre quines són aquestes causes i conseqüències de la crisi de confiança, a partir d'aquests elements que he posat sobre la taula o dels que consideris més necessàries. Víctor, gràcies. Moltes gràcies, Laia, per les teves amables paraules. Vale. Moltes gràcies, Laia, per les teves paraules. Moltes gràcies, Juanjo, per la presentació. Moltes gràcies, Marta, per organitzar aquest cicle. Bona tarda a tothom. Doncs avui voldria parlar d'això, de si estan, de com salvar les democràcies. El primer que ens hauríem de preguntar és si les democràcies estan en perill. I abans d'això, què és el que considerem com a democràcia? Nosaltres considerem com a democràcia una democràcia liberal, i una democràcia liberal és una democràcia on es respecten les llibertats polítiques i també les llibertats econòmiques,
on hi ha una competència per assolir els llocs polítics i una competència també al mercat, no? I aquesta competència normalment van juntes, la competència política i la competència econòmica, tot i que hi ha algunes excepcions com la Xina, però en general van juntes, no? I el que ens hauríem de preguntar és si això està en perill. I ja per molts observadors sí que estan en perill. Molts observadors consideren, per exemple, doncs que Donald Trump està convertint els Estats Units en el tipus d'autoritarisme, inclús el tipus de monarquia amb el qual, contra la qual els Estats Units es va fundar en primera instància, veient doncs des de la Unió Europea, a Polònia, a Hongria, fins a Turquia, a Brasil, una sèrie de revessos autocràtics que ens porten a alguns autors a parlar de que estem davant d'una era dels autoritarismes, no? Com a mínim sí que ens podem qüestionar, ja no direm avui dia que estem a la fi de la història, com va dir Francis Fukuyama el 89. El Francis Fukuyama va dir doncs que s'havia acabat la història, que el destino inexorable de la humanitat eren les democràcies liberals, el sistema capitalista al mercat i les democràcies polítiques a la política. El mateix Francis Fukuyama ha canviat el seu punt de vista i els seus últims llibres, de fet, el que diu és que no estem a la fi de la història, sinó tot el contrari, estem en un permanent cicle, cercle en el qual alterem moments de llibertat i de competència econòmica i política i després tornem a moviments autoritaris. Per què? Perquè la tendència dels éssers humans és que quan assolim amb competència un lloc de poder, sigui la política o el mercat, doncs volem controlar, volem monopolitzar-ho i volem donar aquest poder, transmetre aquest poder als nostres fills, no? I el nepotisme i les oligarquies, etc., doncs són una tendència natural de la història. I llavors el Fukuyama diu doncs que la història de la humanitat és un contínua entre períodes de llibertat i després esquitxats per aquests períodes d'autoritarisme. En tot cas, sí que podem dir que és un fenomen global. No només Laia tenia raó que hi ha un deteriorament potser del debat polític o percebim a Espanya de la caiguda de la confiança en institucions polítiques, però és un fenomen global. Alguns autors diuen que estem en un procés d'autocratització, en una onada d'autocratització a tot el món, pel fet de que des de l'any 94 fins ara 75 països a tot el món han avançat en passos significatius des de la democràcia fins l'autoritarisme. I en aquests moments, aquests autors, Anna Lurman i Stefan Lindberg, calculen que hi ha 2.000 milions de persones a tot el món que viuen en països on s'han produït els últims anys passos, moviments cap a l'autoritarisme, no? Com a Turquia, com a la Índia, com a Brasil o com als Estats Units. I ells parlen doncs de que a la història del segle XX, com podeu veure en aquest gràfic, tenim doncs podíem parlar de tres onades d'autoritarisme. Si mirem la línia més marcada, la línia més fosca, veiem que la primera onada va ser el període d'entreguerres, allò estaria la caiguda de la República Espanyola, l'ascens de l'Alemanya nazi i els feixismes. Després, una segona onada, i això, aquesta línia fosca el que fa és diu el nombre de països que transiten de democràcies fins a autoritarismes. Veiem que hi ha una segona onada a la Guerra Freda, als anys de la Guerra Freda, on els Estats Units i Rússia doncs toleraven autocràcies, per això es va produir el sud-est asiàtic, Amèrica Llatina, etc., van augmentar els autoritarismes, però el que diuen és que des de l'any 94 fins ara, si mirem, encara un nombre més significatiu de països han transitat des de la democràcia cap a l'autoritarisme. Què és el que passa? Que a diferència dels anys 60-70, on hi havia cops d'estat, guerrilles, etc., avui la transició cap als autoritarismes, la caiguda de les democràcies no es fa d'una manera tan cridanera, es fa d'una manera més subtil. Els autòcrates els transformen els règims democràtics en autoritarismes d'una manera a poc. Comencen doncs hostigant a l'oposició, controlant els mitjans de comunicació i comencen a implementar mesures que acaben donant el poder econòmic als oligarques que els voten, etc. Llavors les democràcies, diguem-ne, que moren, però moren a poc,
i per això moltes vegades no ens adonem. En tot cas, hi ha dos fenòmens que em semblen bastant paradòxics que s'estan donant al mateix temps. Per una part tenim això, és cert que tenim molts països que estan movent-se des de les dictadures als autoritarismes, però per l'altra part també tenim, i aquí mirem també de nou mirem a la línia fosca, el percentatge de països del món que són democràcies avui dia i veiem que en aquest sentit la salut global de l'economia sembla de la democràcia sembla bastant bona. No? Tenim gairebé un 60% de països al món que són democràcies. Mai hem tingut un percentatge tan elevat de països que siguin democràcies. Per tant, el que estem veient en general al món és una polarització. Tenim països, molts països que es transformen en democràcies, però al mateix temps tenim més països que mai que s'estan movent cap als autoritarismes. I alguns diuen, escolteu, estigueu tranquils, aquest és un procés natural. El que estem veient ara és simplement una regressió a la mitjana, que dirien els economistes. Estem perquè el que va passar entre l'any 75 i l'any 2005, on es van multiplicar el nombre de democràcies al tot el món, això no és una qüestió excepcional, i llavors alguns d'aquests països estan tornant a ser dictadures. Pensem que durant aquests anys el nombre de democràcies a l'Àfrica s'ha multiplicat per dos, i llavors simplement alguns d'aquests països estan transitant cap als autoritarismes, però després, un com aprenguin que els règims dictatorials es viu pitjor, doncs tornaran a experimentar la democràcia. No sé, aquests països, diguem-ne, que viuran una segona república com la segona república espanyola, però després violenta, etc., i després acabaran transitant cap a la democràcia. Per què? Perquè ara, durant molts anys es deia que a les democràcies es vivia millor que a les dictadures, però la veritat és que no hi havia gaire evidència empírica. I ara sí que en tenim molta evidència empírica que la gent viu millor que les democràcies. Aquesta setmana sortia un article a la revista mèdica de Lancet, bastant interessant, que deia que 10 anys, quan un país transita de la dictadura a la democràcia, en 10 anys guanyen un 3% d'esperança de vida als ciutadans i es poden estalviar. Ells calculaven que els últims dues dècades s'havien estalviat fins a 16 milions de persones que havien mort d'enfermetats cardiovasculars gràcies a que hi ha sistemes democràtics, perquè la democràcia el que fa és generalitzar fa més probable que es creen sistemes de benestar, de salut pública, etc. No? I calculaven, per exemple, que si la Xina doncs hagués transitat a la democràcia durant aquests anys, s'hagués estalviat 10 milions de morts prematures. En tot cas, aquesta seria la visió optimista. La visió més pessimista és que si mirem la qualitat de la democràcia, no tant el nombre de països, sinó la qualitat, no la quantitat, sinó la qualitat de les democràcies, hi ha alguns indicadors que assenyalen que hi ha un deteriorament. Per exemple, doncs fa poc més d'una dècada, el 32% dels ciutadans del món vivien en països que es consideren plenament democràtics. Ara, en aquests moments, són 28% que viuen en aquests països plenament democràtics. I després, una qüestió que assenyalen alguns autors pessimistes, que és interessant, és que l'hegemonia econòmica de les democràcies s'està perdent una mica els últims anys. L'any 90, el PIB el mundial que estava en mans dels règims autoritaris, de les autocràcies més fortes, era el 12%. En aquest moment les autocràcies, països com la Xina, Rússia o Aràbia Saudí, controlen el 33% de l'economia. En pocs anys, segurament en menys de 5 anys, superarà el seu PIB el de les democràcies liberals occidentals. I això és perillós per si mateix, i això és perillós també perquè després de perdre l'hegemonia econòmica, moltes vegades un sistema polític perd també l'hegemonia cultural.
no sé si en recordeu l'actor Larry Hagman, el JR de Dallas, doncs ell deia que la Unió Soviètica no havia caigut per les seves contradiccions econòmiques, havia caigut perquè van començar a ensenyar la sèrie de Dallas als anys 80 a Rússia, i els russos van veure, doncs, van contrastar les seves condicions míseres de vida amb la amb la vida opulenta que tenien els texans, no, de la sèrie Dallas. Doncs, evidentment, ara, en aquests moments, les autocràcies encara no han fet un Dallas, no han fet una sèrie de televisió que ens arribi a nosaltres, però no podem despreciar la capacitat que estan tenint, per exemple, doncs, els mitjans de comunicació controlats per sistemes autoritaris com la Qatari Al Jazeera, com la Xina CCTV o la russa Russia Today, per influir. Arriben a milions de llars nord-americanes, per exemple. Després sabem que hi ha hagut intents per part d'alguns règims d'aquests autoritaris per influir amb vots, vots per internet, etc., tractar d'influir els resultats de les eleccions a països occidentals. Llavors, diguem-ne que sí que podem pensar que ens trobem una situació que ens hauríem de preocupar una mica per la pèrdua d'hegemonia econòmica, com contrarrestar el que podria ser una influència cultural per part de règims autoritaris. Ara bé, si ens preguntem com està Espanya, doncs hi ha molts indicadors. Aquests últims mesos ha parlat molt del The Economist Intelligence Unit, i tots els patriotes espanyols, o els que porten l'etiqueta de més patriotes espanyols, diuen, bueno, és que Espanya està entre les democràcies més consolidades del món, no és una democràcia con problemes com Estados Unidos, estamos por encima de Estados Unidos, de Italia, de Grecia, de Bèlgica, etc. Así que no nos vengan a dar nadie lecciones. I bueno, és veritat que alguns indicadors, com el The Economist Intelligence Unit, a Espanya puntua molt bé. Puntua molt bé perquè a Espanya les eleccions són escrupulosament netes i els mecanismes formals de la democràcia funcionen bé. Però si mirem algun índex una mica més complex, com el que us ensenyo en aquesta diapositiva, que està fet pel Videm Institute, aquest és un indicador de la democràcia liberal. I a mi m'agrada aquest indicador en particular perquè aquest captura la protecció dels drets individuals dels ciutadans, de l'estat de dret, l'existència de pesos i contrapesos constitucionals, d'independència judicial, i que hi hagi una competició electoral lliure i justa, que no només no hi hagi frau electoral, sinó que també hi hagi un debat polític net, amb llibertat d'expressió i amb uns mitjans de comunicació independents i que no es sentin hostigats pel poder polític o per les forces polítiques o econòmiques. I el que veiem és que, primer, som una democràcia, Espanya és el color lila, no? Aquest, o púrpura, com es digui, soc molt dolent amb els colors i no em sé distinguir tres o quatre. Però bueno, veiem que Venezuela, que és la que està més a baix, amb aquell color taronja, és clarament una autocràcia. Posat Venezuela, podria haver posat qualsevol altre país, no és per provocar. Sí, però Venezuela és clarament una democràcia, ho ha estat durant, i he posat això des de l'any 2008 per saber una mica, mirar els efectes que ha tingut la crisi econòmica, no? Veiem Hongria, el vermell, que és un país que ha començat abans de la crisi, diguem-ne, econòmica, com una democràcia liberal consolidada, i en aquests moments es troba amb un procés amb el Víctor Orbán, com a Polònia. Polònia ha sigut una trajectòria bastant similar, no l'ha posat, però és molt similar. Diguem-ne que es troba en la transició, diguem-ne, entre democràcia i caure un règim autoritari, com a mínim té moltes tendències autoritàries. I després veiem que als Estats Units, que és la línia blava, hi ha hagut una caiguda de la qualitat del debat públic, de la, bueno, percepcions de que hi ha hostigament les mitjans de comunicació, etc., i ha caigut, veieu la línia blava que ha caigut, però veiem també que Espanya és un dels països que ha caigut d'aquests que he posat aquí. Per què he posat aquests? Bueno, ja he posat Alemanya perquè ens agrada comparar-nos amb Alemanya. Itàlia, perquè ens hem de comparar amb Itàlia, perquè tard o d'hora acabem fent les mateixes coses que Itàlia, i he posat també Estats Units. Amb la qual cosa veiem que Espanya, d'aquests països, doncs, és un dels països que, com a mínim, aquests elements intangibles de la democràcia s'han perdut una...
estan degradant-se una mica. Som una democràcia plena, però veiem alguns mecanismes que s'han deteriorat. No ens hem de preocupar perquè hi hagi una transició a l'autoritarisme. Els estudiosos que saben més, aquí tenim el Pablo Benavendi, que segurament sap molt més de dades sobre això, professora a Duke, però els estudiosos calculen que no hi ha hagut mai cap país amb una renda per càpita per sobre dels 14.000 dòlars que hagi col·lapsat. O sigui, en aquest sentit, ens hauríem de sentir tranquils. Tampoc cap democràcia que hagi viscut més de 65 anys, i nosaltres, bueno, en portem més de 40, doncs ja ens apropem a aquest llindar amb el qual és molt difícil que hi hagi un revés autoritari. Però sí que hi ha hagut una caiguda dels intangibles, i això ho podem veure amb la caiguda, si mirem, amb les enquestes als ciutadans, no? I en particular la confiança ciutadana. Hi ha una pregunta que molts autors lliguen a l'ascens dels nacionalpopulismes, l'extrema dreta sobretot, però en general els nacionalpopulismes a Europa, als Estats Units, que és aquesta percepció, és una percepció, potser no és realitat, però el que importa són les percepcions en aquest món, doncs la percepció de que aquesta serà la primera generació que viurà pitjor que els seus pares, no? I això s'ha documentat que està lligat a l'ascens del vot dels partits populistes. Als Estats Units, 2 de cada 3 nord-americans de més de 65 anys consideren que és molt important viure en una democràcia, però en canvi només 1 de cada 3 joves de menys de 35 anys ho considera, això. El nombre de francesos, italians o alemanys que creuen que en alguns moments estaríem millor amb un sistema autoritari s'ha triplicat els últims anys. Encara és minoritari, però ha pujat molt, no? I a Espanya, doncs, ho veiem amb un debat públic en general que, diguem-ne, durant els últims anys s'ha perdut una mica de qualitat i s'ha envereninat. El que us ensenyava en aquest gràfic és comparar Estats Units amb Europa, i els dos països veiem que la gent que ha nascut als anys 30, als anys 40, 50, 60, 70, 80, i el percentatge que consideren que és essencial viure en una democràcia. Als Estats Units, la gent que va néixer als anys 30, més del 70%, la línia fosca, considera que és important viure en una democràcia, però això cau a poc més del 30% amb els millennials que van néixer, els que han nascut als anys 80. A Europa veiem que la línia no és exactament com als Estats Units, no hi ha una diferència generacional tan forta, però sí que hi ha hagut una caiguda i les generacions més joves no consideren tan essencial viure en un sistema democràtic. I després m'agradaria parlar de com un element que és difícil de mesurar, aquí us ensenyaré una gràfica ara, però és difícil de mesurar, que és l'enverinament del debat polític, no? La polarització social. Això està estudiat als Estats Units molt més que a Europa, però sospitem que si ho estudiem a Europa obtindrem uns resultats similars. Per exemple, als Estats Units als anys 60 van preguntar als americans què pensarien si els seus fills es casessin amb una persona que votés el partit rival. Un 4% dels demòcrates van dir que no els hi agradaria, i un 5% dels republicans. Aquesta mateixa pregunta avui dia dona uns percentatges del 33% de demòcrates i 49% de republicans que no els hi agradaria, estarien bastant o molt molestos si els teus fills es casessin amb una persona que voti a l'altre partit. Però no només això, un 42% dels nord-americans consideren que la gent que vota a l'altre partit són malvados. O sigui, un 20% dels demòcrates i un 16% dels republicans consideren que el seu país estaria millor si nombra un número significatiu dels votants de l'altre partit morissin. I no només això, sinó que quan els pregunten quina reacció tindríeu si el partit rival guanyés les eleccions presidencials del 2020, que s'estan ja calentant molt als Estats Units, doncs un 18% de demòcrates i un 14% de republicans consideren que algun grau,
algun grau de violència estaria justificada. En aquest sentit, no tenim les dades per Espanya, espero que no siguin així, tot i que tenim unes eleccions que s'estan calentant bastant, però algunes petites dades que tenim doncs mostren que Espanya doncs també s'ha deteriorat una mica. I hi ha una pregunta d'aquest índex del Viden sobre qualitat de la democràcia, que és el respecte als arguments de l'adversari polític. I el que veiem és que també des de la crisi el respecte pels contraarguments ha caigut de manera significativa a Estats Units. Bueno, òbviament, si la gent es volen matar els uns als altres, està clar que ha caigut molt. Aquí no ho sabem, però Espanya és el país d'aquests, de nou, comparat amb Alemanya i Itàlia, doncs el país europeu on es nota una major caiguda, un menyspreu més gran pels contraarguments dels rivals polítics. I això anirà més, ho diuen els psicòlegs socials, ho diu, per exemple, Jonathan Haidt, diu que hi ha dos factors pels quals això anirà més. El primer són les xarxes socials. Les xarxes socials són molt bones a l'hora d'aïllar els ciutadans en càmeres, en echo chambers, que diuen els anglosaxons, en càmeres de ressonància on només escoltes els arguments dels teus, no? I després també perquè la confiança en les institucions ha caigut també de manera notable, ha caigut a tot arreu, només de manera... No tinc, en aquesta gràfica no tinc els últims dos anys, però el que veiem és la caiguda de la confiança, per exemple, als ciutadans europeus, dades de l'Eurobaròmetre, confiança a les institucions europees, he agafat el Banc Central Europeu, perquè estem al Cercle d'Economia, però podria haver agafat el Parlament Europeu i el resultat és molt semblant. He separat els països del nord d'Europa, els països del sud, on està Espanya, en vermell, i el que veiem és que hi ha hagut una caiguda molt forta després de la crisi, doncs hi ha hagut una pèrdua de credibilitat d'aquestes institucions i no s'ha recuperat del tot. Ha pujat una mica els últims dos anys, però molt poquet. I el que veiem, el que és molt, molt, molt interessant, és que si ens posem l'any 2004, 2005, bueno, fins i tot abans de la crisi, fins al 2007, veiem que la confiança al segon gràfic, el govern nacional a Espanya era dels països on els ciutadans confiaven més al seu govern. Era un país on teníem una confiança important a les nostres institucions, similar, com podem veure, la línia vermella i la línia blava, el Trust in National Government, a la segona gràfica, són molt, molt semblantes, però s'ha produït una forta divergència i el que veiem és una creixent divergència dins de la Unió Europea entre els països del nord, on la gent ha recuperat, si la va perdre una mica per recuperar la confiança a les seves institucions, i els països del sud on no s'ha recuperat. Aquest és el primer problema. Dins de la Unió Europea comencem a tenir divisions territorials importants o més importants encara en confiança a les institucions. Però el segon aspecte que és tan important o més és que dins de cada societat estan creixent les diferències entre la gent que confia a les institucions europees, a les institucions econòmiques i al govern i als parlaments i als partits polítics nacionals i la gent que desconfia. Sobretot està molt lligat a nivell educatiu. Gent amb un nivell educatiu alt i gent que té treballs més estables i treballs que estan més protegits, diguem-ne, de la globalització o de l'automatització, aquesta gent confia més que mai, confia molt a les institucions i el que està passant és que la gent que té treballs doncs, que consideren més susceptibles de perdre's per l'automatització i gent amb menys nivell educatiu, aquesta gent cada vegada desconfia menys. Està produint una polarització de la confiança. Llavors això és més greu encara que la caiguda de la confiança perquè hi ha aquesta separació social, l'aprofiten els emprenedors polítics del nacionalpopulisme, aquests emprenedors polítics que el que estan fent és pràctic bàsicament captant el vot de la desconfiança. M'explicava un expert, Tom van der Meer, en els partits populistes, deia que la variable més significativa per explicar el vot als partits populistes, en el cas d'Holanda, però a molts països europeus, és la desconfiança a les institucions. I el que deia és que
els partits polítics sorgeixen a tot el món. Van sortir els partits els socialistes al finals de segle XX, els partits verds als anys 60 o alguns partits liberals als anys 60 i 70. Van sortir i normalment aquests partits es nodreixen de persones que desconfien. Però els mateixos partits acaben, quan s'institucionalitzen, acaben generant confiança als seus votants. Un exemple, el D66, el D66, que és un partit holandès, liberal, aquest partit tenia els votants que més desconfiaven de les institucions als anys 60-70, quan va sortir. I ara són els votants que més confien en les institucions. Què és el que està passant amb l'extrema dreta o l'ultradreta, o podem discutir molt. Jo prefereixo l'etiqueta nacional populisme, que em sembla que és la més adequada, però bueno, no discutirem per les etiquetes. Aquests partits estan nodrint-se dels desconfiats i no volen transformar-los en confiats, volen seguir mantenint aquests nivells de desconfiança. I el que estem veient, el que em comentava el Tom van der Meer, estem veient a Holanda, és que els votants continuen sent molt, molt desconfiats. Llavors s'està produint aquesta fragmentació de la desconfiança, que em sembla molt, molt, molt preocupant. Doncs, per concloure, doncs, com podríem salvar les democràcies? Em sembla que es necessiten dos tipus de mesures. En primer lloc, primer de tot, no tinc cap recepta. Si tingués alguna recepta no estaria aquí, no sé on estaria, però no tinc cap recepta. Però em sembla que es necessiten unes reformes institucionals. Jo he tingut el plaer de participar en un projecte de recerca sobre la caiguda de les democràcies durant els últims 200 anys, o sigui, tenim observacions de molts països durant molts anys, i quan hem mirat quina variable institucional és la que explica més que algunes democràcies sobrevisquin i altres democràcies caiguin, doncs no és tant, per exemple, es deia molt sistema presidencial o parlamentari, això no pot tenir influència, però no està molt clara. El sistema electoral tampoc sembla tenir una influència molt, molt forta. Òbviament la renda per càpita té una influència, però la variable institucional que nosaltres com a mínim hem vist que té més importància és l'existència d'una administració imparcial, d'una administració no colonitzada pels partits polítics. Aquest tipus d'administració que és capaç de resistir els intents que tenen els polítics, per exemple, a Hongria o Polònia, de posar com a director d'un Institut Nacional d'Estadística a un empresari que feia kebabs, amic del primer ministre. No? Doncs, les administracions que tenen uns cossos de funcionaris autònoms i que són capaços de resistir aquesta colonització de les administracions són els països, les democràcies que sobreviuen més. Això en quant a les reformes institucionals, però com comentava abans la Laia, ho vaig escriure ja ahir al País, i com han estudiat el Levitsky i el Ziblatt en aquest bestseller de com moren les democràcies, em sembla que a més de les reformes institucionals, de les reformes de les regles formals, necessitem també reformes de les regles informals, no? I hi ha dos que, com ha comentat la Laia, semblen bastant importants. El primer és la tolerància, i la tolerància és molt fàcil de dir, però és difícil de predicar, no? La tolerància vol dir que el teu adversari polític consideris que és leial, consideris que és ben intencionat, que no és una persona dolenta, no té intencions dolentes, que és tan patriota com a tu, però que potser defensa unes polítiques pujant o baixant els impostos que a tu et semblen incorrectes, no? Però que no, tu no dubtes de la seva integritat moral i que tu no dubtes de que tingui les millors intencions pel teu país, encara que potser és liberal i tu ets socialdemòcrata o viceversa, i tens discrepàncies amb els mitjans per assolir aquestes metes. I la segona seria l'autocontenció institucional. L'autocontenció institucional vol dir aplicar no només aplicar la llei, sinó aplicar l'esperit de la llei, no? Vull dir, hi ha moltes mesures, podem citar diverses, que poden ser constitucionals,
però que podrien no ser prudents, no? Perquè acabarien generant desconfiança a grups socials, no? I podríem posar diversos exemples, com tractar d'aplicar un 155 molt excessiu o altres tipus o abusar dels decrets llei, etc. No? Em sembla que tant l'esquerra com la dreta aquí no es lliura ningú d'aquests problemes. Doncs això són mesures que el Levitsky i el Ziblatt consideren que quan un país, i posen els exemples dels Estats Units, diuen el George Washington, l'Abraham Lincoln i el Roosevelt, els tres van gaudir de molt de poder, molta popularitat, controlaven el poder legislatiu i el poder executiu, però ells mateixos van aplicar la tolerància mútua o membres dels seus partits els van dir alto, no intentis, per exemple, anomenar jutges que siguin amics teus o del nostre partit, perquè si no posem en perill tot el sistema, no? Llavors, és això el problema, no el tenim els autòcrates, i aquest és el problema, els autòcrates són gent que gaudeix de molta confiança i molta popularitat, no? Com el George Washington, com l'Abraham Lincoln o el Franklin Delano Roosevelt, o com el Hugo Chávez o altres, o el Víctor Orbán, etc. Llavors, quan gaudeixen d'aquesta popularitat, hi ha d'haver-hi gent al seu costat o ells mateixos que hi ha altres partits polítics que tractin de posar en pràctica aquestes mesures informals i no només formals. I amb això, doncs, concluiria la... Gràcies. Moltes gràcies, Víctor, ha estat molt interessant. M'avanço ja. Deixa'm preguntar-te només perquè... crec que ho he entès bé, però en tot cas voldria aclarir-ho. Quan has utilitzat la gràfica de l'índex de la democràcia liberal amb els elements intangibles de la democràcia, no parlaves de percepció, sinó de realitat. No, parlo de percepcions. De percepcions. Parlo de percepcions, són les percepcions d'experts. Pregunten a experts i són els experts que subjectivament valoren fins a quin punt hi ha un respecte per exemple, fins a quin punt es pot discutir políticament de manera lliure, fins a quin punt hi ha hostigament dels mitjans de comunicació. De moment, evidentment és un mecanisme perillós perquè està basat en percepcions, però a la fi les percepcions són les que mouen el món. No? Sí, sí, efectivament. I aprofito, jo llanço una pregunta mentre després obrim el debat, que és el que em sembla que serà més interessant, però com que la conclusió a la que arribaves a mi em feia, bueno, genera una certa feredat, no? Que és la caiguda de suport a la democràcia entre els més joves, això preocupa perquè això és futur. Com hi lluitem? Com combatem sobre això, què està fallant, no? Parlaves del creixement de la intolerància, de la intransigència, en tot cas, amb aquestes enquestes sobre com creixien els percentatges de persones que consideraven malvats o que consideraven fins i tot la necessitat de que disminuïssin fins i tot físicament el suport dels adversaris polítics o fins i tot la necessitat de respondre amb violència o amb algun grau de violència si guanyessin els altres. Com responem a això? Com combatem això? Perquè recordo que en el llibre sobre els xamans, crec que era allà, que parlaves d'aquesta debilitat que tenim tots plegats en el sentit de que ens sedueix sovint la simplicitat o la simplificació de les coses. No? I quan, en canvi, el que tenim al costat, al voltant, i el que ens envolta són problemes complexes, causes complexes d'aquests problemes i, per tant, amb tota seguretat, solucions complexes. Però, en canvi, el que ens sedueix és una certa simplificació. I, per tant, com des d'aquesta debilitat intrínseca podem combatre aquesta realitat, sobretot amb les generacions més joves? Pues una molt bona pregunta per la qual no tinc una resposta en primer lloc, però sí que penso que apuntaré dues coses que em semblen importants. El primer, començant per l'últim, per el que deies, és el debat polític. No? Em sembla que els intel·lectuals, els mitjans de comunicació, tenen o tenim una responsabilitat a l'hora de tractar de
treure dramatisme al debat polític, tractar d'evitar que la discussió sigui sobre la qualitat moral dels teus oponents i parlar més de polítiques, passar de parlar tant de política en majúscula o de politics en anglès a parlar més de polítiques en minúscula, l'educació, la sanitat, etc., més de policies, i lligat a això, doncs, també ja tenim un problema molt important també de percepció a l'economia, de que hi ha gent que està exclosa del creixement econòmic. I, per exemple, si veiem aquí la caiguda d'Espanya, i de nou podem discutir si els experts ho han agafat bé o no ho han agafat bé i tal, però en general veiem que es troba l'any 2012. O sigui, no és amb la crisi econòmica, no és los años más duros de la crisi econòmica, és quan salimos de la crisi econòmica, és quan uns perceben que s'està sortint de la crisi econòmica, però que estan sortint uns de la crisi econòmica, però els altres no estan sortint. És aquests moments de recuperació, quan es percep que hi ha una recuperació desigual, doncs que aquests moviments guanyen adeptes. També en un moment de crisi econòmica penses en sobreviure, no? Però quan ja la supervivència està garantida, doncs potser intentes alguna més. I per això em sembla important que passem a discutir com podem millorar la inclusió econòmica. El que els estudis que jo he vist més seriosos del vot als partits populistes, a l'extrema dreta, que els he vist a Suècia, tot i que el Pablo Beramendi també estudis als Estats Units, els que he vist a Suècia sí que ho lliguen molt amb la situació, amb les professions que tenen més risc d'estar automatitzades. Allà és on hi ha un perill més gran de votar als partits. Però el problema és tant d'oferta com de demanda. Vull dir, els votants són gent que veuen perill els seus llocs de treball, però els representants polítics també el que veiem a Suècia és que, en general, la classe política representa professions molt ben establertes, amb poc risc d'exclusió social, etc., i aquests partits d'extrema dreta el que fan és són molt intel·ligents i agafen candidats entre gent que té aquests tipus de treballs més precaris, que parlen el llenguatge del poble, diguem-ne, i llavors es produeix tant una causa d'oferta i de demanda que porta cap al vot per aquestes opcions nacionalpopulistes que poden en alguns casos, portar cap a l'autoritarisme. Obrim debat, sí. Si us sembla. Una pregunta aquí. Bé, en primer lloc, agrair al Cercle d'Economia i a en Víctor Lapuente aquesta oportunitat. I ara aprofitar l'oportunitat per compartir una paradoxa, a veure si m'ajudeu a entendre-ho. Un dels indicadors en què Espanya queda molt bé és la criminalitat. Som un dels països més segurs del món. En aquest context, ara fa un dia o dos, Vox ha anunciat dins de la seva campanya, que vol facilitar la venda d'armes, quan els experts en seguretat associen més armes, més criminalitat. És a dir, que estan proposant per seguretat el contrari del que es requereix. Jo m'he quedat que no ho entenc. Jo tampoc ho entenc i de fet electoralment i estratègicament tampoc un assessor de Vox no ho entendria, perquè jo no vull fer d'assessor de Vox, no? Òbviament, però en principi qualsevol normalment els partits d'ultradreta sorgeixen molt a l'extrem dret i si volen guanyar vots han d'anar movent-se, no? La Marine Le Pen va expulsar del partit el seu pare i va rodejar-se d'assessores dones i del món LGTB, etc. Vull dir, intenten netejar una mica. I llavors, en aquest cas, Vox està fent exactament l'oposat del que diria un estratega polític. Però, per altra part, la part perillosa és que això demostra clarament
que el debat es basa en percepcions, en tractar de fer percepcions i més que debats que lliguin amb els problemes que té la gent. No? I aquest és possiblement el problema fonamental que tenim al debat polític. No? Si Vox, amb una qüestió que ens hauria de preocupar zero comparativament amb altres països, o molt poc, doncs és capaç de posar-ho sobre l'agenda, doncs imagina't lo fàcil que és posar la presó, la cadena perpètua o la pena de mort, etc etc. Llavors, doncs hem de tenir molt de cuidado de no caure en aquest diguem-ne, parany. Gràcies, Víctor, per la teva presentació i les dades que ens has donat. Voldries referir-te a la qüestió de l'educació de la joventut en matèria d'institucions polítiques? Quina impressió, quina opinió et mereix el que el sistema educatiu espanyol en general facilita als joves? Sí. Pues em sembla que òbviament s'hauria d'incloure una, no sé si llamar-ho d'educació per la ciutadania, un tipus d'educació, sobretot en qüestió de ciències socials. I en això em sembla, jo diria que podríem aprendre als països nòrdics, els països nòrdics també tenen problemes d'ultradreta molt fort, no? Però en general sí que als currículums es tracta d'incloure que la frontera entre l'adoctrinament ideològic i compartir una sèrie de coneixements civilitzatoris, doncs és molt tènue, no? Però s'hauria d'arribar dins de lo possible, tractar de fer un context, un currículum conjunt, tractar de ser el més despolititzat possible per tractar de transmetre una sèrie de valors que podríem dir de civisme o de patriotisme constitucional o com ho vulguem dir. No? Perquè, i això també el que ho advertien els politòlegs fa molts anys i els vam deixar de banda aquests politòlegs perquè eren unes coses una mica esotèriques, parlaven de la cultura civil i de la religió cívica, no? Les societats occidentals ja no tenen la religió formal o la religió formal ja no és tan important, doncs la substituïm per una religió cívica, per una sensació de que pertanyem tots a la mateixa comunitat i compartim uns drets però també uns deures, no? Com votar, com etc. I això em sembla que hauríem de retornar, encara que sigui una mica fort el que dic, a tractar d'ensenyar, diuen, l'ensenyança de la religió a les escoles, jo diria, ensenyança de la religió cívica, segur, i de l'altra no ho sé, però de la religió cívica, segur. Muchísimas gracias, Víctor, por tu presentación. Me ha quedado una cuestión que quería preguntarte sobre ¿qué valor le das a la explicación cultural en el auge de los nacionalpopulismos? O si no en el auge, porque podemos hablar de que efectivamente no hay muchos estudios de automatización y todos estos procesos de dónde nacen, pero al menos a lo mejor sí en este proceso de cómo mutan o cómo se perpetúan, ¿no? Y lo hemos visto, pues se me ocurren muchos ejemplos, ¿no? Tomo el tema del peso que le da Trump y los discursos al tema de la inmigración. En Europa también lo hemos tomado muy potente. O cuando hablas en India, ¿no? El tema cultural o religioso, bueno, que sí que parece que al menos a nivel discursivo están estos líderes, ¿no? más autoritarios, autocráticos. Bueno, pues ¿cómo configuras o qué valor le das en esta explicación que has explicado hoy? Gracias. Yo creo que la explicación cultural es muy importante. Los economistas ya hace años que hablan de la revolución cultural. Hemos pasado de la revolución institucional y decir que las instituciones pones unas buenas instituciones en un país y el país empieza a crecer, a hablar de que existen una serie de intangibles culturales que son muy importantes. Dicho esto, hay una gran polémica en el mundo académico sobre si son factores económicos o factores culturales, exclusión económica o cuestiones culturales lo que empuja a esos movimientos de ultraderecha. Yo no me inmiscuyo en ese debate. Creo que los dos bandos del debate tienen razón y importan las cuestiones económicas que he comentado antes, pero también importan las cuestiones culturales. Y pongo un ejemplo. En Suecia, que llevan ya muchos años retratando las opiniones de la sociedad y comparándola con las opiniones de los políticos, en casi todas las materias suele haber una cierta
semejanza. Los políticos no están muy alejados, pero en la inmigración de manera constante llevamos ya varias décadas donde se advertía un gap importante con una élite política mucho más aperturista, que recordemos que en Suecia en el año 2015 llegaron 163.000 refugiados, que es el equivalente que si España hubiera acogido a 700.000 en un solo año, y la población, pues, por lo que no era tan receptiva. Entonces, los partidos de ultraderecha han capitalizado ese rechazo cultural, llamémoslo como quieras, y la percepción de que nuestra cultura está amenazada, etcétera. Otros psicólogos evolutivos dirían que esto tiene que ver con la idea de la tribu, que todos pertenecemos a una tribu y que están rescatando este instinto tribal que tenemos los ciudadanos, pero la cultura importa. Ahora bien, también importa la economía, y creo que el puente que une la cultura y la economía es la idea de la privación relativa. Objetivamente no están muy mal los votantes, y creo que en Estados Unidos los votantes de Trump, al menos en algunos estados, tienen una renta per cápita de $70,000 comparado con $50,000 de la población media, o sea, una buena posición, pero en muchos casos, al menos en Europa, se percibe una sensación de privación relativa. Yo podría estar mucho mejor que estas élites, que estos burócratas de Bruselas, que estos parásitos que están en el Congreso de los Diputados, etcétera, etcétera, o que los capitalistas, las multinacionales, etcétera, etcétera, las tecnológicas. Y entonces esa sensación de privación relativa y de trato injusto, porque la globalización, la ideología de la globalización está beneficiando tanto, digamos, a los inmigrantes pobres que vienen aquí a darnos trabajo, como a las grandes multinacionales, eso desata una reacción cultural. Con lo cual, yo creo que los factores culturales importan, pero no los podemos ver de manera aislada, sino que están engarzados con una problemática económica también. Aquí ja es veu que és la cultura la que prima. L'economia pot ser influència, però la cultura. I la cultura crec que és el punt dèbil de la circumstància d'aquesta situació tan extrema que està agafant la tendència política. Quina pot ser la política a seguir culturalment perquè l'Occident mantingui aquesta prioritat tan grossa que és la cultura que ha tingut durant tants segles? Pues no ho sé. Hi ha molts més estudis, hi ha molts més experts dedicats a tractar de plantejar alternatives al model econòmic i a les polítiques econòmiques, diguem-ne, més liberals que s'han seguit els últims anys, i tractar d'avançar cap a una economia més inclusiva i tractar de, doncs, canviar aquesta situació objectiva, eliminar el precariat econòmic, tractar d'integrar els ciutadans. Però s'està fent molt poc a la qüestió cultural. I em sembla que perquè les èlits polítiques, acadèmiques, intel·lectuals, doncs no s'ho acaben d'agafar, de prendre seriosament, no? Parlar de fer contractes d'integració amb els immigrants i només plantejar la paraula ja se saltarien tot tipus d'etiquetes de feixista, etcètera, etcètera. Llavors ningú, diguem-ne, toca aquest tema, i aquesta negligència de les èlits, que no només són polítiques i econòmiques i també intel·lectuals, doncs fa que l'ultradreta ho capitalitzi en missatges molt senzills, no? Com que la nostra cultura cristiana occidental està en perill, etc. Missatges òbviament falsos, però no hi ha una alternativa. Així que, desgraciadament, no sé el que s'hauria de fer, però sí que em sembla que seria important com a mínim treballar aquesta idea de la privació relativa i tractar de donar la sensació com a mínim de que l'Estat tracta tothom de manera imparcial, que la comunitat tindrà cura de tots els individus, també d'aquells que pateixen una situació econòmica dèbil. Llavors em sembla que treballar
aquesta idea de comunitat, de que no hi ha ciutadans de primera privilegiats perquè tenen uns treballs al sector públic o perquè són funcionaris o perquè a Brussel·les o perquè treballen a multinacionals, hi ha uns ciutadans de segona que tenen treballs temporals, etc. I crear aquesta sensació de comunitat em sembla que seria una manera d'avançar. Vale, gràcies per la presentació. Et voldria fer un agraïment, un comentari i una pregunta. L'agraïment és a que esmentis els psicòlegs socials, perquè estic entre ells i moltes vegades doncs, queda molt camuflada la nostra recerca i el nostre saber amb altres disciplines, perquè se'ns ubica molt amb el psicòleg clínic i abans altres dimensions no se saben identificar. La segona és el tema de la possible ruptura, si consideres que és una ruptura, una fractura o quin tipus de problemàtica entre la gent més jove, posa que sigui dels 30 en avall o potser 35, amb respecte a el que ells podrien viure com una fallida del contracte social. És a dir, el contracte social que ens ha mantingut fins a primers d'aquests segles, no? I que s'ha fonamentat després de la Segona Guerra Mundial, a Europa sobretot, amb els estats de benestar, i que permetia això que has dit tu també, de que hi haguessin unes generacions que poguessin estudiar, tenir millors condicions de vida, etc. Aquesta fallida, junt amb la crisi econòmica i la percepció de que els estats no ens han protegit d'aquesta crisi econòmica, penso que és una raó també com per pensar i per què els volem, no? Els estats, i per què necessitem els polítics. Aquesta seria una consideració, és a dir, aquesta dimensió més psicosocial que estem dient de percepció de... ens ha fallat el missatge. El que ens prometien que tindríem no ho tindrem i estem sense futur visible, no? Jo crec que és una dimensió que ha calat molt i no és un tema de valors a l'escola, és un tema de que les pròpies pares respecte als seus fills a vegades no els hi poden donar la seguretat d'aquesta qualitat de vida que esperaven. Jo crec que aquí és com una fractura social que queda molt impregnada amb la visió que tenen els joves ara del seu futur. No tindrem mai una casa, no tindrem mai un treball segur, i això ha calat molt amb la societat juvenil. I la pregunta seria també si el consideres, perquè no n'hem parlat, de que la qualitat de les institucions també ha anat a pitjor. Vale? És a dir, que no és només una percepció de la ciutadania, sinó que també és que les institucions han anat a pitjor i la classe política també ha empitjorat una mica respecte a èpoques anteriors. Doncs has dit moltes coses, totes molt sensates i no tinc gaire a afegir, no? Però sí, m'agradaria doncs, puntualitzar la importància que té la percepció de qualitat de les institucions, la percepció d'imparcialitat de les institucions. Hi ha un treball de Matthias Agerberg de l'any 2017, llavors no està inclòs a Espanya, on mira la qualitat de govern de les regions europees, i, o sigui, unes 200 regions de la Unió Europea, i troba una correlació molt forta entre la percepció de la qualitat de govern en aquella regió i el vot per opcions nacional populistes. Ho pots veure a França, les regions occidentals, que són les que van votar més pel Macron, tenen una percepció de qualitat, d'imparcialitat, de que l'administració en aquest cas és educació, sanitat i policia, tracten a tots els ciutadans per igual i no discriminen. En canvi, a altres llocs, doncs, aquesta percepció, i això és la variable que a nivell agregat, però també a nivell individual, doncs, més afecta el vot, més correlacionada amb el vot que tenen els ciutadans, les opcions per partits nacionalpopulistes, controlant pels ingressos i per l'educació que té la gent, la percepció de la qualitat de les institucions és molt important. I s'ha degradat? Bueno, depèn. El que en algunes regions més que d'altres, el que veiem, per exemple, és que també no tenim indicadors molt bons, però els que tenim és que Espanya està lleugerament per sota de la mitjana de la Unió Europea i no millorant. Anem empitjorant una mica, Catalunya no està particularment bé dins d'Espanya tampoc, i amb algunes excepcions, com seria Navarra i el País Basc, que molts diran que es deu al concert econòmic, etc. Però a Navarra i el País Basc sí que hi ha una percepció
d'imparcialitat de les institucions que és comparable al de bones regions franceses o inclús algunes regions alemanyes, però la resta d'Espanya, doncs, inclòs també Catalunya, doncs, la percepció és... I llavors el que sobtava en aquell estudi quan el vaig llegir és que dic, ostres, aquí a Espanya aquí hauria de sortir un partit nacional populista. I bueno, doncs, potser ens trobem en aquesta situació ara. Gracias, gracias Víctor por la presentación y la claridad. Dos preguntas que surgen de mi insatisfacción con el libro de Siblat y Levitsky. La primera es conceptual y es que en todas estas discusiones se maneja mucho el lenguaje médico. Se mueren, se sobreviven. Entonces, ¿a partir de qué punto podemos considerar que una democracia está muerta? Es decir, ¿cuándo se le para el corazón a una de estas democracias que están bajando en estas líneas y cuándo no? Porque a lo mejor lo que tenemos es un montón de regímenes que están en la UBI durante mucho tiempo y algunos nunca salen, otros sí. Esto no es una crítica a tu presentación, es una pregunta, porque esto nunca se acaba de definir en todas estas discusiones. Antes lo teníamos muy claro, cuando se manipulaban las elecciones dejábamos de hablar de democracia, ahora no, porque estamos mirando a otras cosas, ¿no? La segunda tiene que ver con estas dos ideas de moderación y autocontención institucional, porque en el libro son las dos características principales de un régimen que va desde 1877 a 1960, que es precisamente, va desde la paralización del acuerdo de reconstrucción del sur a el comienzo del movimiento por los derechos civiles. Entonces, una lectura un poco cínica del libro podría ser que la democracia funciona en Estados Unidos cuando las élites blancas hacen lo que quieren y no se les molesta. Y en cuanto las cosas empiezan a cambiar, entonces tenemos problemas de estabilidad del régimen, lo cual introduce una segunda consideración acerca del papel de la diversidad, digamos, cultural, identitaria, racial, lingüística en las sociedades y qué papel tiene toda esta complejidad identitaria, digamos, que se manifiesta de muy diversas maneras en interacción con la crisis económica. Gracias. Gracias, Pablo, por tus preguntas de gran politólogo. No tengo respuesta para la medición. Hay mucho debate, y tú lo sabes, en cómo medir las democracias, y hay quien considera que este tipo de indicadores continuos es una manera de percibir, de adelantar. Es decir, a partir de que, por ejemplo, no tenemos aquí Venezuela en el año 2000-2001, vemos cómo Venezuela empieza a caer, empiezan a deteriorarse, de la noche a la mañana nombra, echa a 20.000 ingenieros de petróleos de Venezuela Hugo Chávez, luego empieza a controlar los medios de comunicación, etcétera, y se produce un cierto deterioro hasta que llega a un punto que pasa un umbral y en cambio otros dirían que en cambio pues la democracia, las democracias, las dictaduras son como, es una cuestión dicotómica, o hay elecciones libres y competitivas o no, y ser una democracia es como estar embarazada, o estás embarazada o no lo estás, ¿no? No hay término medio. Entonces es un poco difícil, pero yo creo que sí que es importante estos indicadores para advertirnos, como ha ocurrido en el caso de Hungría o de Polonia, de que estamos a lo mejor avanzando hacia una degradación. En segundo lugar, pues bien, es cierto, yo creo que son conscientes Tiblat y Levitsky de los problemas y lo plantean un poco así, ¿no? También cómo acomodar sociedades diversas. Yo no tengo ninguna respuesta. Por una parte, la visión optimista, que es la visión de Burrotstein en Suecia y de estos estudiosos de la calidad de gobierno, es que dicen, mira, si tú controlas por la calidad de gobierno, la diversidad étnica no importa. Fijaos en Finlandia, hay una minoría sueca, pero como las instituciones tratan a todo el mundo de manera imparcial, eso no ha generado una tensión, o al menos en estos momentos no ha generado tensión, hubo hasta campos de concentración en su momento, pero ahora no genera una tensión entre la minoría sueca y la finlandesa, y la mayoría finlandesa. En cambio, otros dirían que con esto no es suficiente, ¿no? Y que cuando, como en el caso de Suecia o en otros países, llega un número muy importante de refugiados que colapsan los servicios sanitarios, o que existe la percepción de que están colapsando los servicios sanitarios,
las escuelas, las guarderías, etcétera, pues esto genera un rechazo. Yo recuerdo que os he comentado antes que yo estaba en Suecia cuando llegaron esto, los 163.000 refugiados en el año 2015, y recuerdo abrir el periódico, bueno, aparte yo tenía problemas también para encontrar guardería para los niños, y abrir el periódico, leer 120.000 refugiados han aplicado, 200.000 refugiados han aplicado, han solicitado asilo en Suecia, y la página siguiente no tenemos profesores para las guarderías, ¿no? Y entonces digo, bueno, claro, cualquier emprendedor político habilidoso lo puede utilizar y hilar de manera... Entonces yo creo que seguramente me gustaría creer que si construimos instituciones imparciales la diversidad cultural no importa, pero siendo realista creo que en algún momento cuando se produce un shock cultural muy fuerte, una llegada muy fuerte de personas de una cultura diferente, esto genera en determinadas personas un rechazo, y los psicólogos evolutivos creo que han estudiado bastante esto. No está ligado pues con nuestra supervivencia de los grupos de los homínidos, ¿no? que necesitamos confiar en la tribu y en los nuestros y desconfiar de los otros. Entonces pues seguramente debemos tener esto en cuenta, y creo que lo importante es introducirlo en el debate. ¿Cómo introducirlo? No lo sé, porque si lo introducimos en el debate seguramente lo que hacemos es alimentar a las tendencias más xenófobas. Gracias. Gracias por vuestra intervención. ¿Cómo ves el tema de la Unión Europea? En un doble sentido, respecto a lo que has analizado a nivell de... Està parlant en català i... en castellà. Volia adreçar en català. La percepció respecte a la Unió Europea, amb una anàlisi similar al que has fet de la percepció respecte a l'estat de les institucions nacionals. Amb aquest doble aspecte, no? Respecte a les institucions europees, que és doblement preocupant perquè, per una banda, diversos estats pertanyents a la Unió Europea estan qüestionant la seva pròpia existència o estan adoptant actituds polítiques que comporten un perill per l'existència de la Unió Europea, però al mateix temps la Unió Europea és un paraigües que protegeix les 27 o 28, 27 democràcies que estan incloses dintre del marc de la Unió, no? Valora una mica tot el que has analitzat respecte el problema afegit de la Unió Europea? Bueno, la Unió Europea encarna com cap, potser, institució al món la idea de les elites distants i percepció d'elites distants i corruptes, o com a mínim que estan a favor de les multinacionals, transnacionals, etc., i que estan en contra dels treballadors nacionals. Llavors això ho han utilitzat molts partits nacionalpopulistes. Em sembla que el que comentava abans, el problema en la Unió Europea és... si tu analitzes, tu mires les regions de la Unió Europea, la variació que hi ha en algunes variables culturals, com per exemple la confiança social, abans he parlat de la confiança en institucions, però també la confiança social, fins a quin punt tu confies als demés, que és amb els demés per fer negocis, etc., i que això és una variable cultural, la confiança social, que és molt important pel desenvolupament econòmic. Veiem que la variança és brutal entre les regions europees. Estem parlant d'Europa, no hi ha els països europeus, sinó les regions, perquè el sud d'Itàlia no té res a veure amb el nord d'Itàlia, hi ha moltes diferències també a Romania, a molts dels països hi ha diferències molt importants, regionals, són uns territoris molt diferents. Llavors, em sembla que qualsevol intent que hi hagi de tractar, per una part, si tenim una Unió Europea econòmica, doncs hauríem de tenir algun tipus d'unió fiscal, i aquesta és la contradicció, però si intentem construir alguna unió fiscal, les preferències per la redistribució i les preferències dels ciutadans són tan divergents que serà molt difícil, i encara continuarem alimentant més els nacionalistes al populisme. I una cosa molt curiosa en la Unió Europea és que les eleccions al Parlament Europeu han estat la porta d'entrada per... Hi ha algun estudi sobre que explica com els partits extremistes antieuropeus neixen gràcies a les eleccions al Parlament Europeu, però les eleccions al Parlament Europeu tenen un llindar molt baix. Llavors és molt fàcil entrar. Llavors la Unió Europea ha estat també una màquina per construir els seus enemics.
Sí, gracias, Víctor. Me han parecido unas reflexiones muy sugerentes y aunque por motivos que no vienen al caso ahora tenemos ocasión con frecuencia de comentar alguna de estas cosas, querría aprovechar tu intervención para intentar ligar tres cosas que me han interesado, no solo estas tres, pero al menos mencionar rápidamente estas tres. Una es la idea de que la democracia es contingente, ¿no? Es que es un sistema político que una vez conseguido por un país no es eterno, ¿no? Esta idea de contingencia yo creo que es muy importante porque si no la tenemos como ciudadanos, si consideramos que una vez obtenida la democracia en España, pongo por caso, ya nunca más es como un árbol, ahí un olivo que tiene raíces profundas que va a soportar cualquier tipo de vientos, entonces nos inhibe un poco de acción cívica, ¿no? Mientras que si tenemos esa idea de contingencia, de algo que puede también volver a desaparecer, quizá nos haga más activos. Pero en este caso, la reflexión que te querría llevar, si no ahora en el futuro, es que el argumento me ha parecido implícitamente muy schumpeteriano, ¿no? Es decir, vamos, si pongo a Marx, a Carlos Marx y a Schumpeter, Marx vendría a decir, mire, el capitalismo desaparecerá por su fracaso, ¿no? Y Schumpeter vino a decir, no, el capitalismo desaparecerá, pero por su éxito. Es el éxito lo que le llevará, en todo caso, a desaparecer. Tú has argumentado un poco en este sentido, ¿no? Porque la idea sería, dice, bueno, una democracia o un sistema económico de economía de mercado que triunfa en el sentido de que un capitalismo competitivo acaba creando también condiciones que favorecen a una gran parte de la población en la medida en que se enquista, ¿no? Crea unas élites, ya sean los esas emprendedores digitales que han comenzado hace unos años y que eran glamurosos y que hoy se han convertido en monopolios espectaculares, ¿no? Hablo de las plataformas digitales, ¿no? Y lo mismo puede suceder también con la democracia, es decir, que élites políticas que en su momento fueron progresistas en ese sentido, una vez que se enquistan, hacen también monopolios políticos. Y yo creo que ahí, volviendo un poco a Schumpeter, podéis tener en ese libro fantástico que vale la pena volver a leer, ¿no? Capitalismo, socialismo y democracia, ¿no? Y bueno, ese elemento cíclico, acabo aquí en esta primera reflexión, ese elemento cíclico de contingencia de la democracia, como lo es el capitalismo competitivo, yo creo que vale la pena el que todos lo tengamos en cuenta porque nos hará ciudadanos activos, más activos en este momento, ¿no? Y eso te lo conecto con la cuestión de la confianza. Yo también, un poco en mis pequeños trabajos periodísticos y así, desde hace un tiempo vengo dando más atención a la confianza como un elemento explicativo un poco de lo que está ocurriendo, ¿no? Lo que pasa es que la confianza merecería una reflexión por vuestra parte, por la tuya, un poquito más profunda de lo que estamos en este momento, ¿no? Porque creo que la desconfianza, es verdad, ha generado en el pasado nuevos movimientos políticos que acabaron por volviendo a integrar a ciudadanos que tenían en su momento desconfianza, el caso de los partidos verdes, quiero decir. Y probablemente en España, cuando te escuchaba, probablemente ese movimiento, ese magma, que por definirlo de alguna forma es Podemos, a mí también me sorprendió cómo en un principio surgía de ciudadanos y ciudadanas desconfiadas y que sin embargo a través de esa reacción política han sido integradas también la democracia. Pero entonces, ¿cuál es el elemento que puede? Y sin embargo, venías un poco a sugerir que algunos nacionalpopulismos autoritarios actuales podrían aprovechar esa desconfianza, pero no para generar de nuevo mecanismos o vías de confianza en el sistema, sino para destruirlo. Y ahí mi pregunta es, bueno, ¿y qué elemento puede determinar un poco que en unos casos, ¿no?, esa desconfianza se regenere y vuelva de nuevo a entrar en el sistema y en otros casos no lo veo? Y aquí hago una hipótesis, pero habiendo escuchado en la sala también, me da la impresión que la desconfianza que viene del mal funcionamiento de la economía,
Es decir, en la medida en que la economía en los últimos años o décadas no ha funcionado en la dirección del bien común, esa se puede solucionar mejor que la desconfianza cultural, que creo que es más susceptible, pero no lo sé, tu opinión, que es más susceptible de generar reacciones políticas que no vuelven a entrar en el sistema. Y acabo, perdonadme todos, pero es lo que te había dicho, lo sugestivo que me habían parecido. El último elemento es el de la... Estoy de acuerdo en que una democracia no son solo unas normas electorales que han de existir, ¿no?, sino que son principios morales que en nuestra vida cotidiana tenemos que respetar. Y tú señalas dos, ¿no? Ese principio moral de ver al otro como un rival, pero no como la personificación del demonio, ¿no?, la demonización, cosa que estamos entre nosotros haciendo, ¿no? Ese principio moral es muy importante. Y el segundo, el de la autocontención, que me ha llamado la atención, ¿no? Es verdad que es un principio fundamental en la vida y en la política el que, al margen de que tú tengas un poder para actuar, un poder legal, un tribunal supremo, pongo por caso, que tiene un poder legal, ¿no?, legítimo en ese sentido, pero que se sepa autocontener en un momento determinado, puede hacerle partícipe de la solución y no, sin embargo, ser parte del problema. Y acabo con una cosa que he leído hace muy poquito del Tribunal Supremo norteamericano de hace dos semanas o tres, ¿no?, que es el Tribunal Supremo, que es el Tribunal Constitucional norteamericano, y que me ha venido, que lo he interpretado al escucharte. La historia es la siguiente, que el Tribunal Supremo norteamericano hace tres semanas se ha enfrentado a una decisión que es que varios estados de los Estados Unidos están rompiendo un poco el acuerdo constitucional de respeto al aborto y se le ha presentado al tribunal por parte de algún estado una demanda de este tipo. Y el Tribunal Constitucional, el Tribunal Supremo norteamericano, que todo el mundo daba por supuesto de que iba a revisar su doctrina sobre el aborto en Estados Unidos, de pronto fue una sorpresa porque se negó a revisar esa doctrina. Y el voto determinante fue el del presidente del tribunal, persona que pasa por muy conservadora y que fue... Entonces, lo sorprendente es que el presidente del tribunal no ha motivado su voto. Sencillamente ha dicho que no a esa revisión. Y una explicación posible es este elemento de autocontención. Es decir, pero me queda una pregunta. ¿Cómo inoculas en una sociedad esos dos principios morales? ¿Cómo lo inocularías ahora en nuestro país, España y Cataluña, esos dos principios morales? El no ver al otro como el demonio, ¿no?, y el de, a la vez, la autocontención, tanto por un lado como por otro. Discúlpame, y especialmente a la sala, por la amplitud de la intervención, pero es por lo sugestivo que me ha parecido la intervención. Gracias. Muchas gracias, Antón, por los comentarios. Son muchas cosas muy interesantes. La democracia es contingente. Como decían en la película de José Luis Cuerda, Amanece que no es poco, todos somos contingentes, solo tú eres necesario, que le decía el alcalde. Pero Creo que sí, y no solo Schumpeter, también Mancur Olson en sus últimas reflexiones hablaba sobre el problema que tiene el capitalismo y la democracia de generar estos ganadores que se quedan e intentan, estos grupos de interés que intentan sobrevivir y acabar la competencia. Mi argumento era básicamente el argumento de Fukuyama, que es un argumento que él, y Juanjo sabrá más sobre esto, dice que se aplicaría también al Imperio Otomano en su momento, al Imperio Chino con los mandarines, que es la idea de que una vez tenemos un mecanismo, como los mandarines en la China imperial, los mandarines eran elegidos meritocráticamente, pero llegó un momento en que le dijeron, bueno, esta competencia está muy bien, pero nosotros lo que queremos no es un mercado competitivo o un sistema
que competitivamente elijan las élites políticas. Nosotros lo que queremos es colocar a nuestros hijos y nuestras hijas, ¿no? Nuestros hijos. Y entonces, a partir de ahí empieza la decadencia. Lo que dice Fukuyama es que a lo largo de la historia vivimos con periodos de ciclos de competencia donde llegan unas élites y se respeta la meritocracia tanto en el mercado económico como en el mercado político, pero luego hay un momento en el que se bueno, las élites instaladas acumulan mucho poder, precisamente por lo que decías tú, que me parece una cuestión muy sugerente, precisamente porque son ganadores y son los que lo intentan consolidar ese poder y empiezan el nepotismo, etcétera. ¿Cómo generar confianza? No lo sé, pero me gustaría citar dos estudios. Uno en Dinamarca, que es interesante, cogen a inmigrantes, les miden, les preguntan sobre el nivel de confianza social por encuestas, que esto siempre es algo muy subjetivo, pero bueno, y se lo miden antes y después de que sus hijos vayan a la guardería pública. Y después de ir a la guardería pública, después de unos años, aumenta el nivel de confianza social. Y algo similar ha ocurrido en Suecia, preguntándole a inmigrantes en barrios donde solo hay inmigrantes o en cambio inmigrantes en barrios con nativos suecos. Y en los barrios en los que viven con barrios nativos suecos han, digamos, que se han contagiado del nivel de confianza social de sus conciudadanos. Como me dice algún experto, decía Víctor, lo único que hay que hacer es tratar de mantener las instituciones públicas lo más imparciales, neutras posibles. Es posible que la primera o la segunda generación de inmigrantes, digámoslo así de claro, está perdido, no va a poder integrarse, pero luego a medida que las nuevas generaciones vayan siendo educadas en el sistema, pues podemos tener una mayor cohesión social. No sé si esa es la solución. Y en cuanto a cómo inocular la autocontención, no lo sé, pero hay una anécdota que cuentan Siblat y Levitsky en su libro, que es un libro de anécdotas, y a veces las anécdotas también son interesantes. Es cuando Franklin Delano Roosevelt, imaginemos la popularidad que tenía, controlaba las dos cámaras del legislativo, estaba gobernando, empezaba el New Deal a funcionar, tenía un poder casi absoluto, y entonces se le ocurrió un día intentar ampliar el Tribunal Supremo de 9 miembros a 15 miembros, precisamente para poder politizarlo y nombrar a jueces amigos suyos. Y entonces una de las personas, uno de los congresistas que se sentó con él la noche de su investidura como presidente, votó en contra. O sea, fue un amigo, alguien cercano a Roosevelt, el que dijo: esto no puede ser. Yo soy demócrata, tan demócrata como tú, pero esto va a ser un abuso y aquí nos estamos derivando por la pendiente autoritaria. De George Washington dicen que no se convirtió en rey porque no tuvo hijos. Si hubiera tenido hijos, hubieran. Pero en el caso de Roosevelt, o en otros casos, podemos ver que es importante la corte que tengas. Y en este caso creo que es muy importante en los partidos políticos que exista, que creo que es justo lo contrario que estamos advirtiendo en estos momentos, gente que, como dicen los ingleses, speaks the truth, que diga la verdad al líder de turno. En cambio, lo que estamos viendo por las noticias es que está pasando exactamente lo contrario. Parece que la gente que speak the truth, que dice la verdad a los dirigentes de los partidos políticos en España y en Cataluña, están perdiendo opciones. Como mínimo están siendo elegidos en las listas y están siendo suplantados por otra gente que a lo mejor no dice speak the truth, sino lo que quiere oír el líder de turno. Y yo creo que eso es malo para la autocontención. Perdó, el felicito. Ens queden, només una coseta, ens queden tres preguntes. No? Doncs dues. El felicito per la seva dissertació molt il·lustrativa. Jo, sense cap menysteniment dels factors culturals en aquest deteriorament o aquest desgast, aquesta mala imatge, pèrdua de confiança en la democràcia, crec que no es poden perdre de vista, perquè crec que continuen siguent pesant-hi molt, factors objectius en aquest desgast, que no són, per tant, tant elements culturals com elements objectius. Per exemple, hi ha entre aquestes causes, i n'esmentaré, diguem-ne, alguna, senzillament, a Europa mateix hi ha una caiguda de l'estat del benestar i les seves cobertures, etc. I les generacions joves, per no dir, diguem-ne, les mitjanes, no tenen cap seguretat amb la sostenibilitat del sistema de pensions. O abans s'ha esmentat també de que les generacions joves
diguem-ne, viuran pitjors que la dels seus pares. Prova d'això és que no tenen accés a l'habitatge o que no tindran contractes indefinits. I per tant, també, que com a conseqüència d'això, abans també s'ha esmentat, la pèrdua del contracte social que regulava fins ara, diguem-ne, l'harmonia, diguem-ne, social. Per això, diguem-ne, el professor Anton Costas, i ho faig referència amb ell perquè ho ha dit públicament, advoca perquè hi hagi un nou contracte social per un nou equilibri, per entendre'ns. Bé, voldria posar l'accent en això senzillament perquè els factors culturals crec que tenen el pes important, crec que l'han de continuar tenint, però vull dir, no es podia marginar a les causes d'aquest descrèdit elements objectius com els que acabo d'anomenar. Gràcies. Sí, si contesto? Sí. Molt breument. Sí, estic completament d'acord. Sembla que hem de tractar de reescriure una altra vegada el contracte social. Si veiem com els partits d'ultradreta més exitosos, els que porten més anys guanyant vots, que tenen 15 o 20% dels vots, com per exemple el Partit Liberal Danès o el partit de l'extrema dreta sueca, ells mateixos es defineixen com els veritables socialdemòcrates, perquè nosaltres defensem l'estat del benestar, a diferència dels socialdemòcrates de tota la vida que s'han entregat a los poderes cosmopolites. I, per exemple, el percentatge, el segon partit en intenció de vot dels membres del sindicat majoritari a Suècia és l'ultradreta, i en alguns casos fins i tot supera els socialdemòcrates, que era el partit lligat als socialdemòcrates, el sindicat lligat als socialdemòcrates de tota la vida. Llavors, l'estat del benestar és una prioritat, i la percepció, de nou, no només el deteriorament, sinó la percepció de deteriorament de l'estat del benestar està impulsant aquests moviments. Sí, Víctor, a mí me gustaría ponerse encima de la mesa un tema de debate propiamente dicho, o sea, algo conflictivo, algo que seguramente no gustará a una parte del público. Te has referido a la necesidad de tener una administración imparcial y neutra como elemento de saneamiento, por así decirlo, del ambiente político. Y Anton Costas también se ha referido, ha hecho la pregunta, ¿y cómo conseguimos la confianza? Bueno, yo querría hacer énfasis en el hecho de que probablemente el mayor fracaso del liberalismo ha sido no ser capaz de hacer efectivo el principio de igualdad ante la ley. Se conculca constantemente por los estados que redistribuyen el dinero de los demás. Hemos tenido una demostración, la última demostración escandalosa, a mi juicio, quizá algunos no estén de acuerdo, es la política de Sánchez repartiendo dinero como un loco en 6 meses para comprar votos. ¿Qué te voy a contar a ti de comprar votos? La democracia es un mecanismo de compra de votos con el dinero de los contribuyentes, y este mecanismo de compra de votos hace lo que haga falta, que generalmente supone incumplir el principio de igualdad de derechos, de igualdad ante la ley. Hayek ha dedicado unas páginas importantes al tema a la crítica de la soberanía parlamentaria, cuando este Parlamento lo que hace es esto, es comprar votos, distribuir, ser pasto de los intereses que se exoneran de pagar impuestos, te has referido a ello, las grandes plataformas, los Amazon, Apple, etcétera, etcétera, y un sinnúmero, porque si ahora nos pusiéramos a hacer la lista de la gente que tiene privilegios, te has referido a que los populistas se quejan de que han quedado marginados y hay otros privilegiados, pero ¿en qué basan los privilegiados sus privilegios? Generalmente los basan en el incumplimiento del principio de igualdad ante la ley. Todos los señores que trabajan para el Estado, ¿por qué tienen los privilegios que tienen? ¿Por qué tienen los privilegios que tienen? No están justificados hoy en día. Y así podríamos hacer una larga lista, que claro, la política se convierte en una batalla de todos contra todos para comprar los votos, tener el poder y mantenerse en el poder recaudando suficiente dinero para poder seguir comprando votos. Y en cada uno de estos ciclos se perjudica a alguien. Y en cada uno de estos ciclos a alguien que ha quemado. Bueno, esta es una visión que me gustaría que comentaras. Sí, bueno, yo creo que sobre los impuestos hay mucha discusión. ¿Cuál es la relación entre más impuestos, más carga impositiva o mayor Estado, digamos, más gasto social? ¿Cuál es la relación entre más gasto social o mal gasto social y calidad de gobierno, imparcialidad y percepción de igualdad ante la ley? Y lo que vemos, el resultado en este caso sería un poco...
contrario a lo que a lo que comentas, en el sentido de que los países como Dinamarca, Suecia, etcétera, con mayor estado con más gasto público, son los países que tienen mayor percepción de igualdad. Pero dicho eso, es cierto que la relación causal no es de más gasto social a mayor igualdad, sino exactamente lo contrario, ¿no? Y entonces lo que está pasando en muchos países europeos es algo parecido a lo que ocurrió en Estados Unidos a finales del siglo XIX, o una de las razones por las cuales no han podido desarrollar el estado del bienestar, además de la diversidad étnica, sino es la percepción de que los gobiernos distribuían de manera patrimonial a los suyos las ayudas sociales, con lo cual las clases medias dijeron, pues bueno, yo no quiero contribuir. Entonces Estados Unidos, que tenía un embrión del estado de bienestar más importante quizás que los países nórdicos, lo abortó y no pudo desarrollar estado de bienestar. Por lo tanto, hay que tener mucho cuidado a la hora de expandir el gasto social. El gasto social puede ser importante y necesario, pero hay que tener mucho cuidado para no generar sensación de resentimiento, como obviamente tienes tú y mucha gente, de que se está produciendo un mal gasto social. Y una pequeña cuestión que me parece muy importante que señalabas, el sector público. Yo creo que uno de los grandes conflictos del futuro va a ser el conflicto entre sector público y sector privado. La percepción que existe de que las condiciones laborales en todos los sentidos son mejores en el sector público que en el sector privado. Entonces, se puede extender perfectamente la percepción de que estamos pagando el estado de bienestar con nuestros impuestos, estamos pagando los privilegios de otros. Es muy difícil de hacer porque lo vemos no solo en España o en los países nórdicos con mucho estado de bienestar, sino en los países anglosajones también. El porcentaje de trabajadores sindicados, el sector público es altísimo, con lo cual entramos en una espiral de mayor y mayor protección y mayores, digamos, privilegios, y en el sector privado, por el contrario, pues las tasas de unionización, las tasas de sindicación son mucho más bajas, y entonces está extendiendo la percepción de precarización. Yo creo que ese va a ser un conflicto futuro muy importante, a no ser que hagamos un contrato social también por el cual pues tratemos de racionalizar un poco o como mínimo equiparar las condiciones, ¿no? Por esto, hablando por ejemplo de seguros privados para funcionarios, esto es algo que sería absolutamente inconcebible en los países nórdicos, u otro tipo de privilegios, trabajos de por vida, etcétera, etcétera. Moltíssimes gràcies, Víctor. Crec que ha estat interessantíssim tota la teva intervenció i el debat que hem pogut mantenir tots després, i us emplaço a la setmana vinent, el dia 4, que tindrem aquí el José María Lasalle, presentat pel Jordi Baquer, i parlarà concretament ell de la repressió de l'extrema dreta i la deriva autoritària. O sigui que crec que també serà un debat molt interessant. Esteu tots convidats. Moltes gràcies.